senyor Xavier Níges, tinent d'alcaldia de l'àrea de ciutadania i de més autoritats locals, senyor Josep Maria Matamoros, president del Foment de les Tradicions Catalanes, Helena Jiménez, Pubilla de Catalunya 2011, Pau Bartolí, hereu de Catalunya 2011, Pubilles i hereus de les diferents demarcacions territorials, Rocío Casado, Jordi Manyà, Cristina Solà, Gil Vilarrassa, Anna Martínez, Marc Frank i Berta Plans. Amics i amigues tots, deixeu-me encapçalar aquest pregó de salutació que m'ha encarregat la comissió organitzadora del certamen d'elecció de la Pubilla i hereu de Catalunya 2012 amb unes inspirades estrofes de la nostra poetessa, la Concepció Organ, que porta per nom Calella, i que l'any 1950 foren musicades en partitura de sardana pel mossèn Joaquim Colomer. Aquestes estrofes diuen així: perla bonica, gentil Calella, petxina oberta de cara al mar, el cel et feia xamosa i vella i et va donar pins i muntanyes per capçalera, pins i muntanyes per capçalera, passeig i roques i un parc florit i tot un aire de primavera ja mai marcit. Ets del Maresme, pubilla fina, la predilecta del mar llatí, polida i blanca com la gavina d'ales de lli. I és des d'aquesta lluminosa ciutat, pubilla fina del Maresme, predilecta del mar llatí, que us donem la benvinguda a tots vosaltres, pubilles i hereus de les diverses viles i contrades catalanes, i us desitgem que l'estada entre nosaltres us ompli de goig i de gaudi pel record. Tota la població es mostra cofoia de rebre-us i de poder organitzar novament aquest esdeveniment cultural i tradicional amb el màxim esplendor possible. No en va, en la nostra ciutat es pot gaudir d'una gran manifestació d'art i de cultura, així com de diversos edificis de caire modernista. Calella està orgullosa de poder tenir uns indrets naturals, bucòlics i de resbarjo. Una fesomia com la del Capaspre, on se senta el nostre entranyable far de Calella, les seves antigues torretes de guaita i davall a l'abrupte roquisser, a cales i platges, fins a la roca grossa d'una bellesa inigualable. Els carrers de la ciutat són d'estructura llarga i estreta i amb algunes dissenyades places que ofereixen als transeünts plaer i repòs. Els esdeveniments i les tradicions culturals també són un important aspecte dins les activitats a la ciutat de Calella. Roses i flors, revetlles populars, puntaires, gegants i grallers, habaneres i, com no, poder gaudir amb prestigi del més antic aplec de la sardana, batejat amb l'encertat nom de l'aplec Paidal de Catalunya. I deixeu morir també, tenim una arrelada festa de la poesia amb els Jocs Florals de Calella. Totes aquestes activitats i moltes més que em queden en el tinter són l'essència festiva i cultural que durant l'any estan a l'abast de la població. Però avui i demà, als redors d'aquests cèntrics carrers i places i del passeig marítim, viurem una altra festa, una festa ben tradicional, plena de simbolisme i d'arrel catalana, a la que podríem anomenar molt encertadament també com la festa major del pubillatge, com és l'elecció de la pubilla i l'hereu de Catalunya. De fet, no és la primera vegada que la nostra ciutat organitza aquest magne certamen. Venturosa coincidència
que hom m'obliga a obrir el llibre dels records del pubillatge per a cercar-hi en les seves pàgines les diferents dades que, per estar ben arxivades, no resten ni esborrat ni en l'oblit. Diuen que recordar és tornar a viure, i és ben cert. Doncs en aquest moment la memòria torna a fer-se vida per evocar un temps ja llunyà i que es fa present altra vegada en llegir-ho. Us demano, amics, que imaginàriament tanquem els ulls per uns moments i recordem. Era l'any 1994. Calella, els dies 15 i 16 de maig, rep l'encàrrec del Foment de les Tradicions Catalanes d'organitzar per primera vegada en la ciutat l'acte de l'elecció de la Pubilla de Catalunya. Més de 800 persones s'aplegaren en l'embalat situat en el Passeig de Mar per a ser partícips d'aquell certamen d'arrels tradicionals. Llegeixo que la Emma Casals, de Sant Vicenç de Castellet, al Bages, va ser escollida com a nova Pubilla de Catalunya i que el punt més emotiu pels calellencs va ser poder veure proclamada la seva Pubilla de la ciutat, l'Anna Vives, com a nova Pubilla del Foment de les Tradicions Catalanes. Avui, d'aquella festiva efemèrides i en l'espai natural del Parc del Mau, en guardem un record en forma de monòlit de rajoles de ceràmica. Un altre fet va ser l'any 2002. Novament, aquest any, la ciutat es vesteix de les seves millors gales per organitzar els dies 5 i 6 d'octubre aquesta celebració de cultura popular i tradició. La notícia d'aquest certamen ens diu que la Núria Serra de Canet de Mar, al Maresme, va ser designada en aquella ocasió com la nova Pubilla, i l'Ivan Güell de Tordera, també era al Maresme, va ser escollit com el primer hereu de Catalunya. Els arbres arrenglerats del nostre Passeig de Mar van ser els silenciosos testimonis de les alegries i d'alguna que altra llàgrima d'entre els assistents a l'acte. Em recorda també la lectura que durant l'acte hi va haver temps per homenatjar en Joan Ten, un pes pesant i un fidel entusiasta del pubillatge calellenc, avui tot el nostre record. I el llibre dels records del pubillatge també en remarca que l'any 2011, si bé en aquest any l'organització del certamen va ser a càrrec de la parròquia d'Escaldes en Gordany, en el Principat d'Andorra, que eren lletres d'or pel pubillatge calellenc, perquè el dia 25 de setembre l'hereu de Calella, el nostre amic Pau Bartrolí, juntament amb la Pubilla de Manresa, l'Helena Jiménez, són escollits pel jurat de l'acte, l'hereu i la Pubilla de Catalunya 2011. Quin gran goig per la nostra petita però gran història del pubillatge i de la nostra ciutat poder tenir un calellenc com a hereu de Catalunya. Abans de posar el punt i final a aquestes ratlles meves, vagi el meu reconeixement i admiració per a tots els que es dediquen amb intensitat i amb dedicació al fet del pubillatge local i en extensió el de tot Catalunya. Però alhora vull tenir un nostàlgic record pels que, com en Josep Pomerola o en Joan Ten, que foren autèntiques ànimes dins del pubillatge local, avui ja no els tenim entre nosaltres. A poc vaig tancant el llibre que he anat resseguint i com en un vell relicari vaig endreçant tot el que n'he extret. De la seva lectura hem pogut tornar a reviure uns anys que ja són història, que n'és de bo recordar. I el darrer paràgraf el vull dedicar a l'hereu i a la pubilla actuals, en Pau i l'Helena, que demà s'acomiaden i poder-los dir:
moltes gràcies per la fidelitat demostrada en representar amb tanta estima aquest vostre, nostre, petit tros de món que és Catalunya. I els que demà sereu escollits hereu i pubilla de Catalunya, el més fervent desig d'encert al llarg del vostre peregrinatge. Jo us convido ara a tots, des de Calella, i a dir, des d'aquests quatre vells, visca el pubillatge i visca Catalunya! Moltes gràcies per aquestes paraules i en nom del Foment de les Tradicions Catalanes li fem entrega del primer obsequi commemoratiu d'aquesta elecció d'enguany aquí a Calella, al senyor Miracle. Inauguració de la Majòlica. Si passem per allà, com bé ha dit, podrem veure ja el record de l'any 2012. Així doncs, tots podem anar cap allà. Moltes gràcies.